Pues va a ser una realidad. Gracias a la Diputación de Valencia y a la Generalitat Valenciana y por tanto para nosotros pues venir a poder constatar que eso va a ser una realidad pues es muy importante porque en otras épocas con gobiernos anteriores directamente ni nos recibían con lo cual para nosotros que por fin Mislata pueda tener una residencia de la tercera edad y un centro de día públicos pues es eh, un gran reto y un objetivo conseguido porque era una lucha ciudadana y era una lucha vecinal y por tanto pues estoy muy contento será una residencia de la tercera edad para cinco cuenta usuarios y un centro de día para entre 60 y 75 eh, plazas será en el cuartel militar por tanto aprovecharemos un espacio que es municipal porque nos cedió hace dos años el gobierno de España la titularidad del cuartel militar y por tanto es recuperar un espacio público para los ciudadanos y además destinarlo a algo tan social y tan importante como es atender a las personas mayores. La última reunió que havia mantingut ha sigut en el alcalde de Mislata, de la comarca de l'Horta Sud. La veritat és que Mislata és un poble amb una densitat de població són 44.000 habitants al costat de l'àrea metropolitana y sí que és cert que ahí tenen un espai absolutament privilegiat, l'antic hospital militar i el alcalde l'ha ficat a la disposició de la conselleria per tal de fer possible la construcció d'un centre de dia i en aquest este cas sí d'una residència de la tercera edat. Sí que és cert que la política de la conselleria és intentar crear més places de centres de dia perquè aquelles persones que no tenen la necessitat d'estar en una residència perquè encara tenen la capacitat de poder estar a soles, encara que siga algunes hores del seu dia, puguen passar també la major part del dia acompanyades en un centre de dia. Però també és cert que també fan falta places de residència perquè hi ha gent que malauradament no pot estar a soles perquè la seva salut li ho impedís i també feia falta fer places de residència i en la ciutat de Mislata, com tenim aquest espai privilegiat, un espai que a més compta en un jardí i que quedarà preciós una vegada rehabilitat, una inversió de més de 4 milions d'euros, era absolutament necessari perquè la població de l'àrea metropolitana de l'Horta Sud i la ciutat de Mislata, que és una ciutat gran i important, doncs així també ho necessitava. Els alcaldes ens han traslladat que la demanda de fer aquest centre de dia i aquesta residència per a la tercera edat ha sigut una demanda que ha fet moltíssims anys, està fent no sols l'Ajuntament sinó tota la ciutadania de Mislata i que està molt satisfet de veure que va ser possible i va ser una realitat gràcies a la col·laboració interinstitucional entre l'Ajuntament, la Diputació i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives.